A veure si ara ens sent. Jo estic parlant. Hola. Hola, hola, ¿mos sentiu ara? Ara sí, vale, menos mal. Bien. Menos mal. Bueno, que lo que vos estava dient, bueno, he tingut que borrar l'anterior directe perquè ja era massa fail. Eixe l'ha borrat. Comencem de nou. Que estava dient vos que, mare meua, 14 d'audiència ja, això és horrible, eh? Mare meua. Ja És que jo soc m'havies molt famosa, Fanta. ja m'havies advertit. El tinc que llogar pa més, eh? Per a que la gent entre. Ah, bueno, clar, per supòs, tenim que contar un dia la vostra història d'amor. Vale, Enmic. vale. Home, Deixa de claro, veure una vegé. mica l'Is, que ara s'està amagant. Bueno, pues hola a tots. Hola Xesco, hola, bueno, a tots. Jo saludo a tots perquè després diuen és que no m'has saludat en el directe, és que passa entre un molts i no pot ser tot. Vos presenta Maria, que ara mateix està com a infermera en Gandia i mos podrà contar un poc com està la situació allí. Però m'agradaria, Maria, que ens contares, bueno, la teua trajectòria des de, bueno, on vas començar o el que tu vulguis contar. Bueno, jo sóc infermera des de l'any 2012, que em vaig graduar, i des d'entonces que estic treballant, a treballar en 1.000 puestos, ha pegat 1.000 bugs. Ara estic en Gandia, vaig començar en una residència en Oliva, després he treballat molt de temps també en el centre de salut de Bellreguard, en el centre de salut de Xàtiva, en centres de salut bueno, de primària en molts poblets, he treballat en tavernes i ara estic en l'Hospital de Gandia. Me van cridar per a treballar en febrer, antes de tot això, i va ser començar i eixir el coronavirus i, pues mira, ahí, El vas m'ha quedar tocat. ahí. Sí. I jo tinc una curiositat, sabent que estàs tu clava ahí, antes de que es decretara el estat d'alarma, Sí, vosaltres ja estàveu, bueno, tu ja estaries en l'Hospital de Gandia, conforme estàs dient tu, sí, sí. però vosaltres quan éreu sabedors de que això probablement anava a vindre pronte així? Vull dir, antes de l'estat d'alarma, suposa, o després és quan vau fer les A precaucions veure, necessàries? a nosaltres oficialment no se mos va dir res. Vull dir, no mos van dir, xiquets, això està així. Simplement es comentava, tot el món veia les notícies, tot el món llegia el diari, tot el món ho sentia en la ràdio, en tots els puestos. Tot el món sabia que això al final tenia que arribar. Entonces, nosaltres, antes de tindre els primers positius així, ja estàvem com preparant-nos, ja ens van formar per poder atendre aquestes persones, ens van formar pues, en el sentit d'ensenyar-nos a vestir-nos en l'EPI, i tot el que anàvem a fer si apareixien els primers positius. Vull dir, no ens van dir a partir de la setmana que ve segurament ja n'hi haurà, no. Simplement ens van dir, això està anant molt a pressa, arribarà així i és que estem així, ens ha tocat i anem a fer-ho. I evidentment ningú va dir jo no vull. Tots vam dir, pues, és la nostra feina i així estem, fa el que faci falta. Home, clar que sí. I bueno, com van ser aquests primers dies o des del moment en què ja va entrar el primer infectat a Gandia, com van ser aquests primers dies? Hi havia molt de pànic, esteu més asserenats i sabíeu el que anava a vindre i esteu més centrats? No ho sé. És que m'agradaria Jo saber... crec, a veure, jo crec que per això no n'hi ha ningú preparat. Això no t'ho ensenyen en ninguna carrera, o sigui, és impossible. Nosaltres mos estàvem, antes, ja el dic, antes d'això ens vam fer cursos de formació, ens van ensenyar moltes coses, vam organitzar un poquet en el moment de que començàvem a tindre casos, com anàvem a organitzar-nos en els horaris, en l'organització de la feina en si, en la planta, perquè jo estic treballant, m'ha donat la casualitat de que a mi em van donar el contracte en la planta de pneumologia en l'Hospital de Gandia. Entonces, clar, nosaltres sabíem que en els primers casos que anaven a aparèixer anaven a ser nostres. Després, clar, quan van començar a haver molts casos, nosaltres no donàvem abasto perquè no tenies habitacions per tots. Entonces, van començar a anar
com els pacients anàvem distribuint-los per totes les sales de l'hospital. Però, clar, nosaltres vam ser els primers. Clar, nosaltres no sabíem, ens havíem format, ens ho havien ensenyat, ens ho havien contat, però per això no estàs preparat. Doncs, clar, els primers moments van ser caos total, perquè estàs nerviós, molt d'estrès, molta pressió, perquè, clar, no sabies si estaves fent-ho bé, perquè a dia d'avui tampoc sabem si estàs fent-ho bé, si vas a portar-te el bitxo a casa. Però, clar, en aquests moments no sabies, encara no sabies si el bitxo durava 8 hores o 12 hores en la taula, en una superfície plana, o si l'EPI era bo o no era bo, si les mascaretes que el donaven eren les correctes o no. Vull dir, eren moltes coses que no sabies cert, que ningú sabia dir-te perquè encara estaven estudiant-ho i clar, no creem alarma, però realment nosaltres estem atacats perquè no sabem realment com anem a fer-ho. Es com un quiero y no puedo en el sentit de que a lo millor dius, és que vull ajudar-lo, però és que no sé quina prevenció tinc que tindre jo, perquè tampoc, eixa part a lo millor, no? Dic, vull que serà ahí perquè és la meva feina, però clar, com em tinc que protegir jo per no pegar-me res o quan de temps el que estàs dient tu dura o jo què sé, aniríeu super, per lo menos en aquest moment que encara no sabíeu res, super mega protegits, no? A veure, jo, per exemple, en el meu cas, jo quan l'assumpte es va posar molt agre ja en Madrid, que va ser com el foco inicial d'Espanya, diguem, jo ja vaig dir a tots els meus familiars, a tots els meus amics, a tots els que jo vaig poder, els vaig dir, xiquets, això arribarà i tenim que estar preparats. I jo no puc dir que no, perquè jo soc infermera i jo treballo així i jo tinc que estar així. Però tots vosaltres podeu començar a comprar en calma, no, però compra, tingues un rebalset, intenteu organitzar-se per no tindre que eixir més, perquè al final això arribarà. Entonces, clar, vull dir, era com aquesta pressió, aquest nervi de jo no puc dir que no. Jo vaig pensar inclús quan tinga positius, jo me'n vaig de ma casa, però clar, a on me'n vaig? A casa dels meus pares, encara pitjor. Era impossible, perquè n'hi ha gent que potser té un apartament, però era impossible. Entonces, clar, jo em vaig quedar així i vaig dir, vaig parlar amb Miquel i li vaig dir, Miquel, això és el que n'hi ha. Jo vaig a intentar fer-ho, o sigui, vaig a fer-ho superbé, vaig a intentar no portar-ho a casa, però això és així. Eixa pressió, eixe nervi, juntament al nervi que estàs treballant en gent que no saps si vas a poder reanimar-lo si es para, si vas a poder salvar-li la vida. Era una situació molt complicada. Ara, avui en dia, estem un poc més tranquils perquè ja portes un mes treballant en aquesta rutina i, per sort o per desgràcia, és com ja molt normal per a nosaltres. Però, clar, al principi era una locura. Era una locura perquè en la meva planta ens portem tots superbé i ens ajudem tots, som molt companys, la veritat és que estic supercontenta, però acabes d'estar enfadant-te de dir és que tinc d'anar a treballar i tinc d'estar així i no sé si estic fent-ho bé, si podré fer-ho bé. Era una pressió molt forta i tot això sempre que el pacient no noti el teu nervi, perquè el pacient està passant-ho mal, és el que més mal està passant-ho. Clar, és que també tens que mantenir la calma davant d'ell. Claro, davant d'ell, davant dels meus familiars, jo estic bé, no patiu. Jo en ningú moment està mal, no he tingut símptomes, però, clar, jo no sabia si jo el tenia. Ningú sabia. Perquè fins el moment que tu el dones positiu, fins que un pacient el diuen que és positiu, segurament porta una setmana ingressat i tu no saps de què és. Tu no has tingut aquestes precaucions que tens ara en ell. Uau. I després el que és en plan, ja, i com s'està portant en casa? Vull dir la cosa, vull dir, esteu més distanciats, manteniu distanciats en casa, o tu com estàs, No, que no el sent bé. No em sents? No em sents? Sí, ara sí. Que t'estic dient que m'estàs parlant del tema de que clar, tens que anar a casa i també tens el teu home en casa, però vull dir,
Suposo que tu també en algun moment també tindràs por a l'hora d'entrar en casa per no fer mal a ningú, perquè no saps, encara que no tingues el virus, a lo millor sense voler el tens en alguna part del teu cos que pot pegar. Jo què sé, jo Claro, estaria en pànic. Entonces, tu quines claro, pero precaucions fas en casa, per exemple? pues mira, jo m'ha muntat una habitació en la cotxera, la cotxera de casa, tinc un bany que no el gastem de normal perquè està en la cotxera. Entonces jo ahí m'ha muntat la zona sucia que diem en l'hospital, que és L'aïllament. directament quan entre, claro, directament quan arribo a casa, entre ahí i ahí jo tinc sempre, jo, en la part de fora tinc roba neta. Jo ahí dins entre, em lleve la roba, directament va a llevar, em llave bé les mans, em llave bé la cara, em llave bé com si diguem, els braços i això, perquè jo a l'hospital en desdicir també em dutxe. Sempre em dutxe i em desinfecte. Arriba així, faig el mateix, desinfecte el mòbil, les ulleres, per supost no porta res de joies ni res d'això, les sabates soles són les d'eixir al carrer, i una volta estic ben neta i ben desinfectat, em visc en roba neta de casa i ja puig dalt. No puig dalt mai en res que porta de l'hospital. Ni la bolsa, i tot es desinfecta. I, òbviament, Miquel està prohibidíssim que entre ell. Sí, Miquel no entra ahí. Vale, i parlant del tema de casa, d'estar en casa i tot això, suposo que, bueno, fareu vida normal perquè com tens la precaució de lo que estàs contant, fareu vida normal en casa, supose. Vull dir que, Ja, clar, tu estàs és que, super a segura veure, de tot. jo ho vaig parlar amb Miquel perquè, clar, ell també estava un poc com exposat més que la gent normal, perquè jo podia portar-ho i ell estava vivint amb mi. Entonces, jo ho vaig parlar amb ell i, clar, vam decidir que nosaltres no podíem, o sigui, nosaltres teníem que fer vida junts així perquè vivim els dos junts així, però és que era impossible. A part de que quan es van detectar els positius, aquests positius ja feia temps que estaven infectats. Nosaltres, o sigui, jo ja ho hauria pogut portar a casa. Si jo avui dic, no, doncs anem a gitar-nos separats, tu vius en la part de dalt i jo en la part de baix. Però és impossible, vull dir, jo ja ho hauria pogut portar. Era un risc que teníem que córrer, perquè jo també necessite... jo no tinc casa preparada com per tindre vida dalt i jo baix. Claro. Entonces, jo necessitava una persona també així, que a mi em fera el menjar mentre jo estava treballant en l'hospital, que jo feia moltes hores. A dia d'avui estic soles en l'hospital, però vaig començar i vaig estar 3 setmanes treballant en l'hospital i en la residència alhora. Clar, jo feia moltíssimes hores al dia. Jo venia i no podia fer res més que fora menjar i dormir. Era l'únic que feia. No, i damunt és també molt, molt bé tindre companyia, perquè després de tot el desagradable que Clar. pugui arribar a ser l'hospital, pues sempre tens algú al teu costat, que també és important, penso jo, no? És que pareix que no, però vull dir, això afecta molt psicològicament. Eixa pressió que el dic jo de dir, és que jo tinc uns pacients que estan a càrrec meu durant el meu horari en l'hospital i jo tinc clar que per jo atendre-los m'ha de posar sempre l'EPI. L'EPI no es posa en un segon. Costa molt. T'has de llevar antes, te l'has de posar ben posat i has d'entrar a l'habitació. Si aquesta persona hi ha una urgència i aquesta persona està mal, potser en el moment en què jo puc entrar a atendre'l, aquesta persona ja no puc fer res per ella. Clar, això nosaltres ho sabíem. I això afecta molt psicològicament. Uau, ja ves, mare meua. I tot això pensant que tu no ho agarres, que no ho portes a casa, passant-ho mal, cansar, dorms fatal, menges fatal, i és molt complicat. És molt complicat. Mira, Xesco s'ha preguntat-nos com és actualment la situació en la zona de Gandia. Pues a veure, la comarca de la Safor és una de les comarques menys afectades. Jo també vull incidir en això. Jo parlo des de la meva experiència en la planta de l'Hospital de Gandia. No és el mateix que han viscut infermeros i infermeres, per exemple, en València, en Madrid, en hospitals més grans. No és absolutament diferent. Nosaltres, per sort, som una zona on no està massa afectat.
Hem tingut, evidentment, morts, molts infectats, però no és ni punt de comparació en altres zones. Entonces, ara, per exemple, n'hi ha infectats, però no n'hi ha, no és un número molt alt, no és exageradament infectat així en la seva zona. Sí, jo crec que vaig llegir un article, crec que era de Toni Casanova, en el diari Levante, que van treure una notícia de que portàveu com a 4 dies seguits sense ninguna mort en la Safor. Bueno, Sí, això és a brutal. veure, ara també és de veres que estan fent-se més testos, entonces segurament, això pense jo, jo crec que potser d'ací un temps tenim més positius, però perquè està fent-se molt de test. N'hi ha molta gent que és positiva i no ho sap. Simplement ho té i ja està. I no té símptomes. Vull dir, I el ni té tindre el coronavirus no símptomes, significa claro. que va estar supergreu. El que passa és que pot ser que, o sigui, és un virus, sí, és molt, molt greu, però vull dir, n'hi ha molta gent que està ingressant en coronavirus i li donem l'alta i se'n va a casa perquè està superbé. És que, La i a situació vegades... ara n'hi ha molts menys positius, però, i els que estan molt millor. Però clar, Meravellós. arribar a aquest punt em passa molt, em passa moltíssim, perquè al principi es donava un tractament, després es donava un altre, després un altre, i conforme anaven canviant els estudis, anaven canviant la situació. Pues sí. Vale, pues no, és que n'hi ha una paranoia molt gran. Vull dir, hi ha que també calmar un poquet, que millor... És que, per exemple, vaig a contar-te el meu cas. El meu cas, jo me'n vaig anar a Madrid a fer una boda i va ser el segon... Quan va ser? Si no m'enganya, va ser el segon dissabte de març. Que no sé si era 7 o no me recorde. A Madrid, a una boda, que damunt, Mare per més meva! INRI, com jo agarré BlaBlaCar per anar de Madrid a València, resulta que vaig portar pack a València a un milanès que venia de vacacions així per anar a les falles. O sigui, de Milà va anar a Madrid i en Madrid anava a València. Portava un milanès en el cotxe. Entonces jo després, al cap del temps, bueno, pensant-ho, dic, és que ha estat al filo de la navaja. Damunt ha plegat a anar a una mascleta en València. Sense... Claro, qui anava a pensar que lo de Xina vindria així? Sabent que en Itàlia les coses ja anaven mal. Una paranoia, Sí. però jo a vegades tinc la sensació que dic, si ho ha tingut, ja ho ha tingut, però ja més ha passat, perquè no sé si mos pots dir, una vegada tens el virus i no tens símptomes, quants dies passen per a que el virus s'acabi? Perquè, clar, jo potser ho ha tingut i ha passat tant de temps i dic, no crec que tinga ja el virus, o si l'he tingut i ha desaparegut, no ho sé. Perquè em vaig emparanoiar molt, després de pensar-ho tot. Claro. A veure, es calcula que dura com uns 14 dies hasta que tu crees els anticossos per a poder, com si diguérem, matar aquest virus, el teu cos el mata. Dura com uns 14 dies. No és sempre així, vull dir, n'hi ha molta gent o sigui, n'hi ha gent que... És que cada cosa és un món, però això afecta tant, és un virus que afecta tant a persones en concret, en patologies en concret, més que a persones en concret. Vale? Perquè pot ser una persona de 27, 28 anys, 30 anys, que no tingui res i t'afecte i estigues molt mal, o gent que estem veient en les notícies de 100 anys que ho trau. És Clar. que això no és... Això té que tindre un algo que el que fa... Queda molt per saber. A veure, jo no soc infermer, ¿vale? però jo tinc la sensació que té que tindre alguna patologia en concret que faça que al posar el virus s'agreuge més i puga estar més greu, suposo Sí. això. A veure, ese virus el que provoca de normal afecta els pulmons, ¿vale? Entonces, provoca una neumonía. Entonces, si tu tens patologies que poden veure's afectades per aquesta pneumonia és quan tu tens el risc més alt. Estem parlant des de cardiòpates en tensió alta, per exemple, diabetes, o una persona que tinga la meva edat i sigui asmàtica, com sóc jo, per exemple. Tu pots tindre asma controladíssim durant tota la vida i agarrar el virus i que t'afecti i que siga supergreu. O Tu no. sí que, mare mia. És que això no podem saber-ho. Bueno, però a poc ja anem coneguent com és el virus
A lo millor hi ha encara Sí, coses que no claro, sí. coneguem d'ell. Poquet a poquet anirà sabent-se. Lo important és a veure si hi ha una vacuna, l'ansiada vacuna, que això encara tardarà. Però jo Sí, tinc mil curiositats. És que jo no acabaria mai aquest directe, t'ho dic en sèrio, eh? Perquè també jo crec que vaig a dir-vos que ara mateix som líders d'audiència de tots els dies que he gravat, que ho sàpies. Entonces la gent té molt d'interès, ¿val? Entonces, a veure, tinc moltes curiositats. Per exemple, tu què recomanaries a la gent que té que eixir al carrer, tant per treballar o per anar a fer la compra o el que siga? Quines precaucions haurien de tindre? Per anar i també a l'hora d'entrar a casa. Dona'ns algun consell, va- per fa. vale. A l'hora d'eixir, eh, tens que... A veure, se suposa que ta casa és una zona neta, vale? A l'hora d'eixir, tu de ta casa no tens que tindre ninguna precaució, perquè en ta casa és una zona neta, se suposa. Mm. Evidentment, si tens el coronavirus, no isques. O si tens símptomes, no Òbviament. isques, perquè no ho saps. ¿Vale? Entonces, quan tu ixes de casa, el que has de fer és, per supòs, mantindre distàncies, encara que vagis a comprar, no quedes en els teus amics per comprar, perquè sense voler t'acostaràs i... Vull dir, és que són coses que pareix lògic, però hi ha gent que ho fa. Tens que portar mascareta, tens que portar guants. I aquests guants, una volta s'acaba la compra, es tiren, per supost. Vull dir, només doble i es torna a gastar en la pròxima compra. Aquests guants es tiren. No, encara que es Igual que la desinfectés, mascareta. Guants, tíralos. O sea, anem a veure, són guants. Tu pots desinfectar-te'ls. Què pots gastar-los? Dos és que, compres? Anem a intentar que no. Jo és el que jo a veure, recomano. Jo els meus guants no els desinfecte. Jo els meus guants els gasto i els tiro. home, però per exemple, en el meu cas, que jo no vaig trobar guants en la vida per ningú puesto, perquè no n'has trobat, no n'ha trobat. I ara, i a dies d'ara no en trobe. Entonces, y por a tomar por culo gas, guants d'escurar, per anar pel carrer, però aquests guants per què s'han que tirar si són bons? Bueno, però aquests guants no val... són desechables. Els guants de cuina d'escurar sí que Ah, es poden vale. llevar. Vale. Els desechables, a lo millor n'hi ha gent que per... Però, mira, ves parlant, jo el deixo parlar, que ara me'n vaig un segon, perquè vaig a ensenyar-te la mascareta que tinc, a veure si és bona, i també un producte que em va... Bueno, perquè és que vull saber, perquè dic, a veure si també tinc que tirar la mascareta. Un segon. I mentre podries explicar-nos com és el procés bueno, què és el primer que fas només entres a l'hospital? Ala, ahí deixa el tema, ves xerrant. Pues quan entra a l'hospital agarren un uniforme nou i perquè no es poden gastar dos turnos seguits i em llave, me'l poso i pujo a l'hospital, a la planta ja a treballar. Em torno a llevar les mans, em poso la mascareta nova, em poso els guants, el gorro i a treballar. No podem fer res més. Colló, que menys mal, mira, m'ha donat temps. Ha tingut que anar a pressa perquè s'ha acabat massa ràpid. Mira, ma mare, perquè resulta, a veure, vos tinc que dir una cosa, jo estic vivint a soles ara en casa, i això també es fa molt pesat, Molt pesat, perquè ma mare i mon pare se'n van anar a Falles se'n van anar a la mar, perquè resulta que, clar, n'hi havia una carpa a muntar, els gossos se n'anem per als coets, dic, doncs anem a la mar i estem tranquils allí. I allí es van quedar. Claro. Entonces, ¿qué pasa? Tinc a ma abuela, que ma abuela està en un estat, no té ni coronavirus ni res, està superbé. Té 92 anys i està estupenda. Però necessita uns cuidados. Uns cuidados d'una persona major que apenas pot caminar i tens que arreglar-la i tot això. Bueno, què passa? Sí. És molt pesada aquesta faena, ¿vale? I tu sabràs més que ningú que està en residències, que també voldria que parlem de les residències. Entonces yo lo que tengo que hacer es que cada semana tengo que cambiar a mi abuela de puesto. Una setmana li toca a ma mare, una altra setmana li toca a ma tia. És un risc que se transport, però és que ma mare no pot fer-se càrrec tants dies seguits i ma tia, perquè és que dona molta feina i la gent ho té que entendre. Entonces, sempre que vaig a la mar a replegar a ma abuela i tot, que sempre en distància, jo estic davant, en el cotxe conduint, i ma abuela en la part darrere del copiloto, a l'altre cantó. I sempre protegida amb mascareta i guants, i jo també.
Pues una d'aixes, ma mare es veu que... Bueno, mon pare va anar a fer la compra i se va anar a la farmàcia i va comprar una mascareta que me la va donar pues, ma mare, val? Què és esta? A veure. És una d'estes així que té... Bueno, per aguantar així el nasset, no? Que no sé. A mi m'ha dit que era molt bona, que això la va comprar que li va costar prou diners. No sé si li va costar 6 euros o A alguna veure, cosa jo així. és que a la vista totes pareixen bones, a voltes si la toques notes un poc la qualitat. Això t'ho posarà en l'envàs on anava la mascareta, el posarà realment quin tipus de filtro té, si està homologat o no, que això és lo Pues no ho important. tinc. L'envàs no el tinc. El que passa és que sí que em van dir que era homologar i és adequat, bueno, és còmode, això sí, a mi m'agòbia, Quan tisquen la mascareta pel carrer m'agòbia el que no saps que t'imagina tu que estàs tot el dia així, no? Jo Però anava a dir-te, jo em després, porto tres de imagina, mascaretes quan treballe. pa morir-se. I ma mare també va comprar, bueno, els meus pares van comprar aquesta botelleta que això ho pots mesclar en alcohol en un dosificador que diuen que una vegada l'acabes de gastar, li tires una xufla a la mascareta i bueno, ja està lliure de virus. Però clar, n'hi ha tant de producte i tanta cosa que no ho sé. Jo, Això es això diu sí que no ho sé. Vaig a dir-te una cosa, cristalmina. no tinc ni idea perquè crec que estic llegint que posa cristalmina Sí. i això realment es gasta per a curar. No tinc ni idea de si això serà bo per això, la veritat. Ara, si t'ho han Diuen dit, que això, a veure, diuen que això sé que mesclaren alcohol, però sense aigua clar, ni res, alcohol i això, tot diluït. vale. Entonces yo em vaig agarrar un flit d'aixòs d'aigua que tenia, m'ho vas mesclar tot, al final em pareixeré de laboratori. I diuen que això aguanta hasta 80 dies, diu que aguanta això, però jo 80 dies no, jo cada vegada que isc, si tinc que gastar la mateixa mascareta, que en tinc vàries, i damunt fetes també per gent meravellosa que n'hi ha tavernes que s'ha fet mascaretes superxules, sempre ho desinfecte tot, Tinc un pànic cada vegada així que és impressionant. Dis-me, dis-me. El tema de les mascaretes, que fa la gent, està molt guai, però n'hi ha que tindre en compte que aquestes mascaretes no porten cap tipus de filtre. Aleshores, vull dir, són bones com per a, vale, vaig a comprar i me la porto, ja va la després, només la Important. gastes, la llaves. Vull dir, però aquestes mascaretes no són en filtre, vull dir, no, ni són homologades ni res de res. Vull dir, que és molt xulo i tal, i a la gent que no té accés a més, però que no són mascaretes realment de ningú tipus de filtre, és una tela cosida. O sea, Sí, ma mare me sabia millor que que jo diu res, 80 pot dies. ser, però no és... Ha dit 80 dies, però ma mare, que és de morning, m'ha dit que són 80 hores, que m'ha enganyat, mare meua. Que dura 80 hores una vegada flites, que pots gastar-lo 80 hores, la mascareta sense passar res, També però jo sempre tindrien que l'aplicaré, mirar, també tindrien que mirar si aquestes 80 hores són 80 hores des de que tu l'obris de l'envàs o 80 hores gastant-la, que és molt diferent. Claro, mare meua, és que això és una paranoia. I de veres, jo cada vegada que isc al carrer vaig com si fora un survival zombie que vaig a trobar un zombi per ahí, vaig amagant-me i que la gent no em vega, te ho dic en sèrio, I sempre intento anar als supermercats quan no n'hi ha quasi ningú, que sempre és a migdia, que clar, quan t'aplegues allà a migdia tampoc trobes res per comprar, esa és una altra. Entonces, què faig? Tinc que anar a primera hora i fer cola i ple de gent? No m'agrada, te ho jure, jo vaig amb molt de pànic. Ja, Però bueno, és un poc locura, la veritat, és un poc locura. Però és que lo que n'hi ha, vull dir, és que no podem fer res més, ens tenim que acoplar a això. I això jo crec que durarà molt de temps. Ja no el virus en si de mogolló de morts i mogolló de malalts i mogolló d'infectats, però el virus no se'n va d'avui per demà. sí. Mentre n'hi hagi un infectat, n'hi ha virus, un portador. Així que... Vale, ara una pregunta també que volia fer-te. El tema de les residències, tu que has estat en una, com s'està portant? Perquè això és molt delicat, aquest tema, És molt Sí, complicat. pues mira, jo estava treballant en la residència, jo porto molt de temps també treballant en la residència i jo... Està Miquel parlant. Jo he de dir que la resi on estava jo va prendre mesures molt prompte. O sigui, només van començar a eixir, per sort jo estava a l'hospital
i també es vaig dir com un poquet, mireu, ja estan començant a formar-nos, anem a organitzar, a tindre plans d'organització, a muntar històries, a muntar horaris, a muntar-ho tot, per si ens digueren alguna cosa, tu tindreu ja. I de fet, en seguida, és de veres que l'Hospital i Salut Pública en seguida ens va citar. Ho sé perquè vaig anar jo com a representant de la residència i la meva companya, la directora, vam anar a la reunió i ens van dir com ho tenien que fer tot, com ho tenien que preparar i la veritat que la residència, en la residència on estic jo ara, no estic d'excedència, però on estava jo, no n'hi ha ningú cas. La veritat és que ho han portat superbé. És una putada perquè, sí, és una putada perquè tota la gent que m'està treballant en l'hospital ens han donat una excedència perquè, clar, tenies que triar o tindre la pantalla, o sigui, la plantilla completa o tindre més risc d'infecció. Perquè, clar, jo era un vector clar de portar el virus a la residència. I jo i 2 o 3 companys més. Entonces van decidir donar-nos excedència a tots i acoplar-se i fer la feina en el que n'hi ha, acoplar-se a el que n'hi ha, adaptar-se. I així és tot. Així no tenim que fer-ho tots. El que n'hi ha és el que n'hi ha i no podem fer res més. Acoplar-se, fer el que ens diguen i sentit comú, totalment, lògica, que no n'hi ha més i ja està. Important dir que vull dir, hi ha que respectar tot el que s'està dient, d'estar confinats en casa i complir 100%. Quan més ho complim, més pront acabarem en això. Exacte. I tot també per el respecte a la gent que està treballant als hospitals. Per favor, quedeu-se en casa. Per favor. Ho diguem 1000 vegades. Podem ser, bueno, en la tele, tu, qualsevol infermer, en redes socials, podem ser pesats dient quedeu-se en casa, quedeu-se en casa. És que tindríeu que estar en la pell de Maria en aquest cas, conforme està l'assumpte. O sigui, per favor, perquè si no, no acabarem mai. No acabarem mai. Sí, és important quedar-se en casa. Nosaltres, per exemple, en la residència, antes de que acabara, de que començara el confinament en si, ja vam parlar en tots els familiars i us vam dir, mireu, l'assumpte està així, no anem a posar en risc a ningú dels que treballem i a ningú dels que viuen la residència, a ningú dels residents. Entonces, anem a tancar comptes. Només entraran proveedors, perquè és precís, perquè hi viu gent i necessitem material, necessitem menjar, necessitem tot. Però res de visites, zero. I les famílies, la veritat és que ho van entendre molt bé. I això jo crec que és una de les coses que ha salvat a la gent que viu en la residència. El fet de no veure a ningú, de que no vingués a ningú que poguera ser un potencial portador del virus. Molt bé. I això s'acopla a tot. És així, vull dir, tu no isques de casa i si ixes, fes-ho bé, fes-ho en lògica i en sentit comú i conforme el diuen i no passarà res. Anem a intentar ser positius. Jo no li lleve importància a res, però n'hi ha que ser positius. Jo crec que la gent necessita ser positiva i necessita pensar que tot eixirà bé per a poder fer-ho. Però n'hi ha que fer-ho. N'hi ha que fer-ho. I és algo que no mos costa res. Sé que després d'un mes és complicat pensar que no està costant-nos no eixir de casa, no? Però és així. N'hi ha que fer-ho. I a més, vull dir, també hi ha que pensar un poc en què és una situació, clar, vivim en un país que sempre ha tingut llibertat per fer pràcticament de tot, que podem eixir, que tot, no sé què. El llevar-nos això és molt complicat i sobretot en gent que no té companyia. Val? Jo més o menys encara ho porto bé perquè com a teràpia el parlar amb tu, el parlar amb la gent, doncs vas fent, hi ha que fer coses, però també estic intentant buscar en Google perquè no sé si tu ho saps, per a la gent que es sent més a soles, sobretot gent major, que no té ningú en casa, crec que n'hi ha algun telèfon que pots parlar i n'hi ha uns assistents que estan fent-los companyia parlant una miqueta amb ells. El que passa és que no sé si tu coneixes qui ho podria portar o què. És que no el sent bé, Juanfran. Que si diguen noms se'ls ve, eh? El mes se talla un poquet. Que si diguen que per a la gent major n'hi ha uns telèfons, per a la gent major que està soles en casa.
M'estàs sentint? Me sents? No el senc. No em sents, directament ja no em sents. El senc supertallat. Espera't. Estàs ahí? Ara sí. Vale, no, és que he llevat el wifi perquè potser era el wifi, vale? Que si diguem que, al igual que si jo soles, també hi ha gent major que no té ningú en qui parlar ni fer res, que tenen telèfons, que no sé si tu, si tu saps d'algun o si no jo l'acabé de buscar, que fan que conversen gent en assistents socials i parlen, però no parlen en plan, Sí, que si ho saps has bé, que si saps sentit, mal, no? Que, ho has sentit i ho he vist, però no sé, no tinc ningú contacte, però sí que he sentit que n'hi ha gent que es dedica a això. vale, en València, bueno, el que és la província de València, sí veiem que trucant al 96208 2437 n'hi haurà persones que estan atenent a aquestes persones que senten a soles, perquè jo crec que deu de ser un fàstic molt gran el no tindre contacte de res. És que deu de ser Sí, horrible. Entonces, també hi ha que cuidar d'aquesta gent. sí, Perquè ja no és només el que siga mal del coronavirus, sinó la gent o que té claustrofòbia de certs dies tancat o que té algunes patologies que necessiten eixir, hiperactivitat, tot això. Hi ha que també atendre-los molt bé a ells, perquè no només és sí, lo del tema del coronavirus, no? sí. Sí, a veure, jo penso que n'hi haurà gent que està sentint-se molt mal perquè està soles en casa i no té ningú i vull alabe la gent que es dedica a donar recolzament a aquestes persones, la veritat. I també tinc que dir una cosa que ara m'ha vingut al cap, ara que estàs dient això, que la gent que vulga, nosaltres estem rebent en l'hospital un munt de cartes i de dibuixos Ai, que per fa favor. gent, fan xiquets, ens ho envien a l'hospital i vull que la gent sàpiga que aquestes cartes i aquests dibuixos realment arriben i nosaltres els donem còpies als pacients per a que puguen llegir-ho, tenen dibuixos en l'habitació per a que estiguen un poquet més animats, perquè clar, tu imagines, si tu estàs en casa, estàs en ta casa i estàs a soles, és una puta, parlant malament. Però tu imagina't estar malalt en una habitació tu a soles, que ningú pot entrar, o sigui, és molt pitjor. És de veres, és de veres. Vull dir, són situacions iguals, diferents però iguals. No... Vull que la gent sàpiga que realment aquesta feina arriba i els pacients estan super contents de tindre-ho. I anima a tot el món que ho faci, perquè és una Que cosa molt meravellós. xula. Vale, entonces ja, pues mira, de passo vaig a donar pas a això. Vull dir, un pacient que s'ha tancat en l'habitació, a part de tindre aquestes cartes i tot això, té alguna cosa més? En plan, suposa que tindrà televisió, no? Que podrà veure la tele Sí, tenen o alguna televisió, més? però també pobres, com tots, la televisió d'ara és coronavirus, coronavirus, És de coronavirus, veres, és de coronavirus. veres. Que I tinguen ells Netflix estan i ja està. malalts de coronavirus sense saber si van a salvar-se i no poden veure una pel·lícula en la tele perquè l'únic que fan és això. I això és una putada també molt gran, eh? Clar, perquè l'únic que es parla d'això, tindrien que vetar en els hospitals el que és el tema del coronavirus en la tele, però seria molt complicat. Però Sí, per bueno, favor. sempre tindran algun llibre per llegir o alguna revisteta o bueno, el que sapa manejar-se, bueno, si sap manejar-se en el mòbil, també l'únic que veus és coronavirus Sí, n'hi també ha en les gent que redes té socials. mòbil, n'hi ha gent que és més jove. De fet, la majoria de pacients són gent jove relativament, que té mòbil i es poden comunicar amb els familiars i veuen pues, redes socials i coses d'aixes. Però n'hi ha gent que és major i no sap fer o no té mòbil i pobres també es posen la pel·lícula i és que entre que les pel·lícules que posen són roïns i que si volen anar rosa, eso es el coronavirus, pues és horrible, pobres. Pobrets. Pues bueno, ara voldria entrar en un Sí. tema molt delicat, que si vols en contestes i si no és no, no passa res, vale? Perquè és un Vale. tema molt delicat, però jo voldria saber eh,
És que sempre hi ha hagut molta polèmica i he vist en la tele de que el tema de comptar la gent que ha faltat i la gent, molta més gent de lo que es diu. No vull que això crear ninguna alarma ni res, però a vegades volem saber un poc més de la veritat, encara que a vegades si es maquilla un poquet és millor per a no tindre aquest fàstic. Vale, estàs desconnectant-te. Estàs desconnectant-te? No, que no n'hi ha ara... Què ha passat? M'estàs sentint? A quin punt m'has sentit? No, Lleva el wifi. Ara eres tu, Maria. estic sentint-lo. Maria, Maria, que te se n'ha la connexió Sí, per un ara sí. moment. Que t'estava dient que n'hi ha molta polèmica en el tema de comptar la gent que ha mort i la gent positiva i la gent de tot. N'hi ha hagut molta polèmica perquè diuen molts hospitals que n'hi ha molta més gent de lo que es diu. Encara que jo soc també partidari de maquillar un poquet, no per res, no per voler enganyar a la gent, sinó per no crear tanta alarma. Entonces jo volia saber quanta realitat té això o no. Si vols comentar-me-ho. Si no vols comentar-me no passa res, perquè quan una persona mor en l'hospital de Gandia, en aquest cas, com se sap si s'ha mort del coronavirus o si ha sigut d'una altra cosa o que potser era portada del Vale. coronavirus però no s'ha mort d'això. Com es comptabilitza? A veure, en l'Hospital de Gandia, jo parlo per l'Hospital de Gandia. Jo, altres hospitals no sé. Però l'Hospital de Gandia, a dia d'avui, tota la gent que entra a l'hospital, a no ser que siga per algo que està clar, vull dir, t'has trencat una cama, pues, bueno, però si entres per algun tipus de patologia un poc més greu, a tot el món se li fa el test. Se li fa l'analítica, bueno, en sang, ¿vale? Y entonces, en l'Hospital de Gandia, tota la gent que ha mort per coronavirus ho ha fet per coronavirus. I crec, i puc dir, crec, que tota la gent que ha faltat i han dit que no era per coronavirus, és que no era per coronavirus. Vull dir, jo crec que en l'Hospital de Gandia això no s'ha tapat en ningú moment. De fet, conforme anava aixint en la premsa, nosaltres ho sabíem. Vull dir, tot el que ha en la premsa, tot és realment el que ha passat. Sí, però com la persona que mor de coronavirus és 100% de que mor de coronavirus. Què vull dir? És que a vegades pot entrar una persona que té una altra patologia i s'hagi mort. A veure, se li fa el test. Se li fa el test i es sap si té coronavirus o no. Si es mor, pues, a veure, jo no sóc científica ni metge, la veritat sóc infermera també. Però si es mor i tenia coronavirus, segurament s'ha mort per això, claro. Vull dir, els símptomes són els que són. Segurament tindria una pneumonia, i haurà entrat en parar, o l'hauran tingut que sedar perquè no podia respirar, i és que això és un procés. Molt bé, pues bueno, lo important és que seguiu en ese ritme que porteu, que ja porteu uns quants dies sense ninguna mort, això és impressionant. Suposo que també estaran baixant ja, no?, el que són els positius, o com està el tema de la curva aquesta famosa? Ara mateix ara mateix no n'hi ha massa gent, la veritat. És de veres que ara estan fent-se molt més testos que en principi. Aleshores, podria ser que ara continuaran eixint positius, però per sort els positius que eixen no estan tan greus. Llavors, ara mateix no es moren perquè tots els que eixen ja, el positiu ja no és la mateixa gravetat que és de fa un temps. Clar, perquè ja està tot més protegit, estem tots molt... Clar, estem tots ja confinats, és una altra història que continua a Xina i, bueno, una altra cosa, per a no col·lapsar els hospitals, si algú té la sensació d'un símptoma... Bueno, en quin punt, si tu creus que tens el coronavirus, tens que plegar a anar a l'hospital? Què és el que tu tens que tindre per a dir, tinc que anar a l'hospital precís? Vale, tu tens que tindre símptomes greus.
No és tinc un poquet de tos i me'n vaig al centre de salut o me'n vaig a urgències de l'hospital. No. És porto 4 dies en 39 de calentura, 38, no puc parar de tossir i està començant a faltar-me l'aire, per exemple. Val. Hi ha altres símptomes que no són tan greus de cara, o sigui, per exemple, la pèrdua del gust, la pèrdua de l'olfacte també són símptomes, però són símptomes que potser passen un poc més desapercebuts, perquè no són símptomes greus que a tu no el deixen No, i que també continuar es poden, una vida. claro, també es poden confondre amb la grip normal, que quan tens Claro, grip claro. el pots Tu confondre tens i no que és el acudir mateix. quan exacte, tu tens que acudir quan tens símptomes greus, que dius, és que o me'n vaig o és que m'ofegue, ¿vale? Claro, M'ofegue. per O favor, porta una setmana, jo he tingut pacients que portaven una setmana en calentura, però la calentura era una calentura de 37 i mig, algun dia 38, bueno, no passa res, però clar, de repent, a la setmana de tindre calentures comencen que no puc respirar, no puc respirar, no puc respirar, i és quan van i són positius. Vull dir, no totes les calentures són coronavirus i no tots els coronavirus tenen calentura. És que això és molt complicat. ¿Vale? Entonces, ante la duda, els centres de salut estan funcionant. El teu metge de capçalera està treballant. Tu crides, li ho comentes i ells el faran un seguiment. I el diran, vale, pues pren-te això i demà el tornaré a cridar a tal hora a veure com estàs. Que no millores, crida a urgències. Però intentem no col·lapsar. El no anar és molt és molt bo el no anar i col·lapsar urgències perquè vas estar en contacte amb molta gent que possiblement ho tinga claro, i si tu no ho tens ja ho has agarrat. claro, jo a Aleshores, vegades pense, sí, jo a vegades pense, per favor, no vull posar-me mal, però mal en el sentit, jo què sé, que em pegue un bac i que em faça molt de mal la cama, que no puc resistir i que tinga que anar. No vull perquè no vull que anar als hospitals. I per favor, claro, la gent, per una simple tos, per una cosa així no aneu, perquè jo sé que n'hi haurà gent molt... Ara jo crec que la gent serà més responsable, però al principi seria un pànic i tots anirien a l'hospital i estaríeu tots... sí. N'hi ha que anar quan l'evolució, vull dir, n'hi ha que anar quan l'evolució de símptomes, o sigui, quan tu has tingut una evolució de símptomes. Jo he tingut un pico de calentura, me l'apunte, tal dia, tal hora, ha tingut aquesta temperatura. Me la prenc 2 o 3 voltes al dia durant 4 o 5 dies i continuo apuntant-me. Que ha sigut un pico, no passa res. A lo millor sí que tens el coronavirus, però si només t'ha donat un pico de calentura i tu el passes, no passa res. Hi ha molta gent que el passa i no ho sap. Vull dir, el que n'hi ha que fer és anar quan portes diversos dies en símptomes. Evidentment, si tu estàs molt mal, jo no seré la que el diga que no vagis. Home, clar. Però anem a intentar, quan tu cregues que portes diversos dies en aquests símptomes i no el passa en el que estàs prenent-te. Bueno, esos Crides símptomes al o centre de qualsevol altra salut. cosa greu que tingues que no siga coronavirus, també Claro, anar. Però, clar, claro. teniu que pensar Claro, en dues coses. evidentment, Que és vull una... dir, si et trenques una cama o un braç, ves a l'hospital, no passa res. Tens que anar. No només per coronavirus, però que em referís que si no és una cosa tan lleu, és millor per tots, perquè no col·lapses a l'hospital i damunt tu vas a entrar en un puesto on pots contagiar-te. Claro. Entonces, vale la pena que si és una cosa tonta... Pots contagiar-te tu o pot ser que tu ho tingues i ho contagies a gent que no ho té. Claro, que no ho sàpies, claro, és que... Vale. Bueno, ja estem acabant, penso que ja estem acabant. Si tu vols dir algo, ara és el moment de dir algo, algun cridament, o jo què sé, jo el que sí que voldria dir és que sou uns valents i unes valentes, és que sou a l'hospital, òbviament esteu fent la feina que vos toca fer, i n'hi ha molta gent com tu que ho fa ja per vocació, perquè tu tens que estar ahí i ja està. Ja està. Ole per vosaltres. Jo espero que tant de retalls que n'hi ha hagut en sanitat, que espero que ara us donen compte quanta falta fa que estigueu ahí. Exacte. Jo realment el que vull dir és que jo tot el que he dit ara, tot el que he parlat en este directe, que ha sigut superguai i m'ho va passar superbé, és la meva experiència en l'Hospital de Gandia, en la planta on jo treballo. Jo no parlo per ningú, parlo per mi, per lo que jo he viscut. ¿Vale?
i evidentment, ja no puc comparar-me en ciutats, en hospitals tan grans com Madrid, per exemple, que ho han passat molt mal, estan passant-ho molt mal, i no, vull dir, no vull dir que allò és mentira, allò ha passat allí, però així no ha passat a Xina. Està passant, doncs, conforme està passant i punt, ¿vale? I també vull dir que jo agraïm tots els sanitaris, agraïm moltíssim a tota la gent que ens recolza, que ens anima, que sap que ens pregunta com estàs? I jo sempre dic superbé, i en el meu interior jo estic cagant els pantalons, és així, vull dir, és de veres, però jo tinc que fer la meva feina, jo no puc dir que no, perquè no seria moral ni ètic, jo he estudiat per fer aquesta feina i la tinc que fer. I si l'any que ve hi ha una altra pandèmia, Déu no vulga, la faré igual. Vull dir, és la meva feina, jo tinc que fer. I agraïsc el recolzament de tots, els aplaudiments, però vull que això no s'acabi així. Vull dir, aquest recolzament, aquest mirament per sanitaris. Fa un any ningú eixia a aplaudir-nos i la feina la fèiem igual. Si no era contra el coronavirus, va ser contra la gripe A, ha sigut contra les hepatitis, ha sigut contra la grip, ha sigut com... O sigui, nosaltres la feina la fem igual. Ha sigut, ara mateix ho hem passat molt mal perquè ens ha vingut alguna molt greu de nou, però és la nostra feina i la tenim que fer. I vull que quan tot això passe, continuen recordant-se de nosaltres i de que nosaltres estem així sempre i que necessitem sempre aquest recolzament. I aquest recolzament no sols és eixir al balcó i aplaudir, és respectar-nos, valorar la nostra feina dia a dia en tot el que fem. En els centres de salut, en els hospitals, en les residències, en tots els llocs. I ja no infermeria, gent de neteja, auxiliars, psicòlegs, fisios, que s'ha dit molt d'ells i són superimportants. Metges, per supost, tots els sanitaris som importants. I això n'hi ha que recordar-ho sempre. Sempre, perquè només se'n recorden de nosaltres quan passa això. No som herois, som professionals. Estem treballant. Correcte. I també, la sanitat pública és el més important que n'hi ha. Per mi és el més important que n'hi ha. Molt bé, és aixina. Aixina és. Sempre les vull aplaudir per ells. I també cal remarcar, encara que els sanitaris són, com si diguérem, els que salven les vides, pràcticament, hi ha que recordar també tota la gent que està treballant en farmàcies, en supermercats, que també s'exposen molt. Supermercats, gent, exacte. I, per supost, tot el món que ha tingut que deixar de treballar i està passant tot supermal. Vull dir, tots som importants. Així, tots som importants, tots sumem. Tots sumem. Jo parlo pel meu cas perquè jo soc infermera, però per suposat, caixers, reponedors, netejat, els que repleguen la basura, vull dir, és que tots som importants en aquesta societat i n'hi ha que respectar-los a tots. I vaig a insistir-ho, que tenim que reclamar una sanitat pública de qualitat, que és la que ens salva quan passen aquestes coses. Aixina és. Aixina és. Menys retalls i ara és quan s'ha vist quant de valor teniu. Desgraciadament, perquè sempre l'heu tingut, però s'ha vist ara. Exacte. Ara s'ha vist el valor de tots els que treballem de cara als altres. Tot el món som importants, però la sanitat pública, si no va, el país no va. I això soc jo i és tots els que treballem per ahir, o sigui, en la sanitat pública, i és molt important. I això s'ha de recordar. Pues sí, per supost que recordarà, per supost, i tinc unes ganes de que passi tot i poder ja abraçar-te, ajutjar-te, l'àlbum de moda que te'l tinc que fer i encara no el tindràs perquè encara passarà així la vida. Però bueno, que tinc moltes ganes d'estar amb vosaltres també, tinc ganes de veure la gent, però tot passarà, tot passarà. Ara se m'ha passat un moment malament. Jo, per exemple, ara no tinc faena i tinc la sensació que aquest any no faré bodes, tinc la sensació. Però vindran, les bodes vindran. Anime totes les parelles, aplaceu-les si les teniu que aplaçar, però es faran conforme Déu mana. I a tota la gent que ha tingut que tancar el seu negoci. És molt complicat, és molt dur, però tornarem, arrencarem de nou i segur que tot anirà superbé. Hi ha que donar molta positivitat. Que això, que ha sigut una mala passa per tots i per totes, que servís cap a alguna cosa i que
Al final, doncs mira, tot eixirà bé, al final tot eixirà bé, però tenim que ser pacients. Tenim que ser pacients i tindre molt de sentit comú i ja està. I quan això passi, tot passarà i al final tot eixirà i ja està. És així. Perfecte. Pues anem despedint-nos perquè crec que estem a punt de fer l'hora i això es talla a l'hora, no sé per què, el directe. Vale. Gràcies per estar així, ha sigut meravellós. Estaves un poc nerviosa perquè no sabies què dir, però al final has vist, és una conversació superfluida i superbé. Home, perquè només el que tu diguera que veure a totes les persones que s'han connectat m'agarra vergonya. Vale. Aprofite per dir que ara estic guardant els vídeos, cosa que antes no guardava perquè no tenia cap de programa. Ho intentaré pujar a YouTube. Vaig a crear-me un canal a YouTube per a que es veguen. I res, sols dir que demà tenim un programa especial de falles, que entra un bloguero que es diu Malalt de Falles. Anem a parlar de falles, perquè jo soc fallero i mos agrada molt, i no tenim falles, i també tenim que parlar de tot. Exacte. I res, que gràcies, hem sigut, avui ha sigut el directe amb més audiència, que ho sàpies. Així és que al final tindré que pagar-te, Maria, per vindre així, per a que l'audiència vinga. Quan vulguis estic així. Si un dia vols xerrar, tu m'avises, jo ara m'ho tens que dir en temps, que jo treballo molt i m'ho tinc que organitzar, Ànim a tots, una forta abraçada a tots els seus companys, els que esteu treballant, els que esteu ahí primera línia. Moltes gràcies. I tot passarà, carinyo. Tot passarà. Moltes gràcies a tu, Juan Fran. Un adéu a tots. Cuideu-se.